Sabies que moltes cançons tenen més poesia del que sembla? Fins i tot el reggaeton, conyes a part. La música és una eina genial per analitzar, debatre i crear poesia a classe. Vols una activitat pràctica i divertida? T'ho explico. Tria una cançó coneguda, per exemple, una de Figaflaues. Ara que ja tenim la cançó, analitzem-la. Busca paraules que es repeteixen, emocions que transmet, recursos poètics com metàfores o comparacions. I ara, a crear! Proposa'ls que escriguin un poema curt inspirant-se en la cançó. Si afegeixen ritme, encara millor. Amb aquesta activitat treballem ritmes, metàfores i missatges inspirant-nos en la música que estimen. Si t'ha agradat aquesta idea, guarda-la i comparteix-la amb altres profes. I si tens idees de cançons per treballar a classe, deixa-les als comentaris. Segueix-nos per a més idees d'activitats a classe. Ens veiem a l'escola!